Hola, bon dia. Benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Li Yun, formadora de llengua i cultura xinesa. Avui voldria compartir amb vosaltres la resposta a una qüestió fonamental sobre el xinès. Quin és el xinès? Però abans d'explicar-ho, us invito a subscriure-us al meu canal i activar la campaneta a la dreta per rebre notificació de més nous vídeos. Quin és el xinès? Probablement dieu el xinès és la llengua que es parla a la Xina i també és la llengua amb més parlants natius del món. Aquesta resposta és correcta, però no és exacta, perquè de fet a la Xina es parla més de 130 llengües o dialectes. No és gens rar perquè la Xina és molt gran, té una superfície territorial de 9,6 milions quilòmetres quadrats i viuen 56 ètnies. Quina és la superfície de Catalunya? 32.000 quilòmetres quadrats i l'Europa uns 10 milions. Això vol dir que la Xina té quasi la mateixa extensió de tota l'Europa i és unes 300 vegades més gran que Catalunya. Si a Europa coexisteixen tantes llengües de diferents famílies i el català compta amb diversos dialectes, i a la Xina també han de diversificar molt la llengua, oi? Llavors, a quina llengua es refereix el xinès? En termes generals, refereix a tota una família d'idiomes sinítics utilitzats pels Han, l'ètnia majoritària de la Xina que resideix principalment a la part est del país. Com mostra aquesta imatge, els idiomes sinítics es poden classificar en diferents grups. Per exemple, el grup de mandarí, que inclou les parles d'una gran part del país, i també uns grups del nord, per exemple el grup de Gan, que s'utilitza a la província de Jiangxi, el grup Hakka, que es parla en aquesta part del país, el grup Min, que inclou les parles de la província Fujian, una part de Taiwan i també l'illa Hainan, el grup U, que està representat per la parla de Xangai, el Xiang i el Yue, que inclou unes parles de la província del Cantó i la parla de Hong Kong i Macau. Totes aquestes varietats sinítiques s'han originat al xinès clàssic i tradicionalment es consideraven dialectes del xinès, però el fet és que sovint no són mutuament intel·ligibles. Per exemple, jo com a parlant del mandarí del nord quasi no entenc res de les parles de Xangai i de Hong Kong. La relació entre les llengües sinítiques és similar a la de les llengües romàniques originades del llatí vulgar. Clar, a la Xina, a més del xinès, també es parla llengües d'altres famílies no xineses. Per exemple, el mongol, que es parla al nord, les llengües turqueses al nord-oest, i el tibetà al sud-oest. També hi ha unes altres parles de les ètnies minoritàries que resideixen principalment al sud o al nord del país. Podríem comparar la situació multilingüística de la Xina amb el mosaic lingüístic de l'Europa, on a més de les llengües romàniques també es parla. Ara bé, si a la Xina existen tantes llengües diferents, i com es comunica la gent? I com pot entendre una persona del punt nord a una altra de l'extrem sud o un parlant del tibetà, com pot entendre una persona un parlant de xangaiès? I
A Brussel·les parlen anglès, encara que a Europa també parlen diferents llengües, i a Brussel·les poden parlar anglès com la llengua universal i també disposen de traductors. Però a la Xina, si no disposem de traductors i hem d'anar a la uni, hem de treballar a una empresa amb companys de tots llocs del país i hem de mirar la telenotícia i què farem? Doncs tenim una parla comuna, anomenat Putonghua, que és la llengua nacional, la llengua oficial codificada i normalitzada basant-se en la gramàtica i el vocabulari del mandarí del nord i la pronunciació de Pequín. El xinès que s'ensenya als estrangers també és just el Putonghua. I per escriure, doncs les llengües sinítiques comparteixen el mateix sistema d'escriptura, els hanzi, o sigui, els caràcters xinesos. I les llengües no xineses, per exemple, el mongol, l'uigur, el tibetà, el manxú, el rus, disposen de sistemes d'escriptures propis. On es parla el xinès? El xinès es parla per tot el món, no només a la Xina, Hong Kong, Taiwan, Malàisia, Singapur, no només això, sinó a tot el món, perquè els immigrants xinesos estan presents a tot el món. I a quin país o zona de la planeta no hi ha presència dels xinesos? Segons la informació proporcionada per l'IDESCAT sobre la població estrangera empadronada a Catalunya, el nombre dels residents d'origen xinès ocupa el tercer lloc, precedit de Marroc i Romania. Sens dubte, el xinès té la potència de ser la segona llengua universal després de l'anglès. Si saps el xinès, i segurament et prepararàs millor pel futur. Doncs res més. Si us agrada el meu vídeo o voleu que us expliqui més coses sobre la Xina i la seva llengua i cultura, no dubteu a subscriure-us al meu canal i activar la campaneta de notificació a la dreta. També podeu visitar la meva web personal negocioconchina.com per descobrir més coses del vostre interès. Gràcies per ser aquí. Ciao.